I l'arribada de turistes arriba també amb la segona onada de calor que s'imposa a Catalunya aquesta pròxima setmana. La pujada progressiva de temperatures durant aquesta setmana segueix el mateix patró que la primera onada de juny. Els meteoròlegs de l'AIMET afirmen que és a causa d'una nova dana que baixa des de l'Atlàntic fins al sud-oest de la península. Aquesta situació és la que va provocar que fins i tot les temperatures mínimes comencin a pujar a partir del passat divendres 8 de juliol. Les màximes podran superar els 40 graus, sobretot a les comarques de Ponent i de l'interior. Les altes temperatures disparen també el risc de patir cops de calor, el risc d'incendis i agreuja la situació de sequera persistent. Les temperatures es continuaran disparant fins a dimecres i es mantindran fins a dissabte 16 de juliol.